La flama dels Jocs Special Olympics 2018 passarà per Figueres el dijous 27 de setembre. Farà un recorregut des de la plaça Catalunya fins a la plaça de l'Ajuntament, fent una volta per la Rambla. De nou, Figueres mostra el seu compromís amb aquest esdeveniment. Figueres i els Jocs Especials Olímpics han tingut una estreta vinculació. Si recordeu, vam tenir una primera experiència molt exitosa l'any 2000, que es va repetir l'any 2010, i en aquest any 2018 els organitzadors Especials Olímpics es van posar en contacte amb nosaltres per si volíem col·laborar, per si volíem ser, volíem acollir la flama dels Jocs Camí d'Andorra i la Seu d'Urgell, que sabeu que serà la ciutat organitzadora d'aquesta nova edició dels Jocs Especials Olímpics, perquè volem convertir el Pas de la Torxa en un esdeveniment lúdic o festiu i també esportiu. La rebuda de la torxa des de les 6 de la tarda compta amb la complicitat de molts clubs esportius de la ciutat i la participació directa de l'associació ONA, la Fundació Altem, Mare de Déu del Món i el Dofí. Des d'aquests 12 o 13 anys que he estat al seu costat, m'han ensenyat més a estimar aquesta vida, perquè són una gent molt maca, no hi ha les enveges que hi ha en l'esport al seu costat, tenen molts sentiments. I amb moltes ganes d'estar amb ells, perquè tots treballem esport de base i, de fet, més que voler grans campions, el que fem és formar persones. Llavors és una manera, jo crec, ideal per poder fer un pas més en aquest sentit. Els Special Olympics tindran lloc a la Seu d'Urgell i Andorra la Vella del 4 al 7 d'octubre, amb una bona representació d'esportistes empordanesos.